You can see that you're being surrounded. Moltes platges de València tenen el distintiu europeu de la bandera blava, un reconeixement a la qualitat de les seues aules i instal·lacions, otorgat per la Fundació Europea d'Educació Ambiental. Quilòmetres i quilòmetres de platges en aules poc profundes que fan d'esta franja de litoral mediterrani una opció triada pel turisme de sol i platja. Són platges que atresoren un gran valor natural, social i econòmic que la Diputació de València tracta de salvaguardar any rere any per mitjà de la neteja i el manteniment que s'ofereix a tots els ajuntaments costaners de la província. Els pobles estan treballant molt bé en el que significa tindre les nostres platges en màxima qualitat. Aquest treball està vencent en les certificacions i en les banderes Q de qualitat i banderes blaves que estan obtenint, i això significa que hi ha un treball extraordinari i molt preciat pel que els ajuntaments estan fent perquè el turisme que vinga a la nostra província pues, tingui les millors platges i els millors servicis. Per cada una de les banderes que han obtingut tant Q de qualitat com de banderes blaves, tenen una subvenció de 6.000 euros, per tant, enguany la Diputació, a través del Patronat de Turisme, aportarà 288.000 euros d'ajuda i col·laboració en aquests pobles que han fet un treball extraordinari. I així s'estan disfrutant les nostres platges aquest estiu. Costes netes i accessibles que ofereixen esta temporada, des de fires mediambientals per als més menuts, cinema d'estiu o campanyes de conscienciació per a mantindre netes de puntes de cigarret en la col·locació de dispensadors que s'omplin diàriament de cendrers realitzats en material ecològic i de fàcil col·locació en l'arena. La Diputació neteja 10 platges del que és el litoral de la nostra província. Vaig al principi de que no és més net el que més neteja, sinó el que menys embruta, d'ahir naix el tema de l'ecolilla, i d'ahir naix el tema de la conscienciació ambiental que estem fent en els xiquets, un tema com a llavor complementària a la llavor de neteja que fem a les platges. Des de fa 40 anys, la Diputació de València treballa incansablement en la conservació de l'arena de les platges i la protecció de la flora i la fauna valenciana en bones pràctiques ambientals.